Les Preses va presentar aquest cap de setmana el quart volum de Les Preses i el monestir de Sant Benet de Bages, del mossèn Joan Pagès i Pons, on hi explica la relació que va establir entre aquests dos indrets un dels personatges més admirats de la història presenca. La veritat és que mossèn Joan Pagès va capgirar arxius, pergamins, altres llibres, historiadors, per tal doncs, de fer públic tota aquesta història d'aquesta relació que, a més, passa també per tota la història, diríem, del propi poble de les Preses i dels propis vilatans de les Preses. I és que mossèn Joan Pagès i Pons va influir no només en el dia a dia de la vida dels presencs, ja que es va implicar molt en el col·lectiu jove, donant vida a entitats tan importants del poble com el mateix club de futbol, trets que han fet que encara avui molta gent el tingui present. Desenes de persones es van aplegar al Centre Cultural en l'acte de presentació que va anar a càrrec de l'historiador Josep Murlà. Que s'ha pogut, es va haver de recopilar, ordenar, i finalment s'ha publicat, i que bé, doncs parla doncs, dels segles, bàsicament dels segles XVII i XVIII, d'una part general de la història de les Preses i després també de moltes de les cases que hi ha escampades per les Preses i pel veïnat del Cor. D'altra banda, es va presentar també l'exposició L'Embalat, arquitectura singular i símbol de la Festa Major, un element encara tan representatiu al poble i que pretén mostrar com era l'oci en altres temps. L'exposició pretén posar en valor aquest element tan important per a la cultura catalana i es podrà veure cada dissabte a la tarda i diumenge al matí al Centre Cultural fins a la primera setmana de desembre.